Duel d'alt voltatge al viscut la matinal de diumenge a Fontetes entre el femení i el Fontsanta Fatjó, segon i primer classificat de preferent. Un duel que donava l'oportunitat a les locals de donar un cop d'efecte i compartir liderat. Un duel que finalment es va endur al Fontsanta fent bones dues de les poques ocasions de les que va gaudir i on el Cerdanyola va veure la cara amarga del futbol rematant fins a 3 cops al travesser. La primera part va estar dominada per les locals, que van tenir la possessió de l'esfèrica i les oportunitats. Al minut 3 ja avisaven la porteria visitant, en un xut que s'estavellava al cos de Mònica. Però el futbol és capritxós i un contraatac amb velocitat de Royce que finalitzava amb una espectacular vaselina va donar el primer gol al Fontsanta al minut 7 de joc. Les verd i blanques no van abaixar els braços, conscients de la importància de guanyar el maig, i van tornar a fer-se amb l'esfèrica pel que restava de part. Al minut 12, novament Mònica rematava de cap una pilota que topava amb el travesser. 3 minuts després era Laura Romero qui tornava a enviar l'esfèrica al pal horitzontal de la porteria. Al 25 ho provava Chivi en un xut llunyà que també s'estavellava al travesser. I a 5 minuts pel final, novament Mònica provava de portar perill en un xut que marxava molt desviat. A la represa i amb algun canvi tàctic de Víctor Torrijos, les verdes van tornar a fer-se fortes al terreny de joc. Només iniciar-se la segona part, Paula rematava des del punt de penal una pilota que atrapava la portera del Fontsanta. Al minut 55, novament la tenia el Cerdanyola Futbol Club en un servei de falta que va crear confusió a l'àrea i finalment les jugadores verdes no finalitzaven la jugada. I com a vegades per donar que va sortint car, el Fontsanta es va fer fort al 72, anotant el segon gol. Novament, una jugada amb velocitat de Royce servia per tancar el marcador final amb un 0-2. Un final de partit trabat degut a les intervencions arbitrals i les assistències mèdiques.